Jo ja les confis, Sí, jo. Perdona? Ja. Com si fos el meu directe. De miro vas. Per mentre. De qui és? Ja no veig una cosa més. Però què hi és aquí ara? Oi, que sí. Però no saludant. Ah, vale. Anava a dir. Encara no seguis sortint. Sí. Som les casades. I jo... Com puc fer? No, des del desembre. Què és això? Ja? Ui, aquesta nit. Mi mare un cop que estaven quedant coquilles amb Jo sempre el miro, sembla el colló. quan arriba a la habitació, les veig allà, així les corretges, allà t'ho juro, rectes, i jo quan sabré que això és tombada. Ernesto. I Ara llavors... plou, tio. Us he vingut just a temps. Pues sí. La meva moto... D'aquí, en plan amb el bé. Sí, com l'he tret? És que t'has cremat, eh? No em taquis. Hòstia, veranito. Aún queda. Después de hacer el fiestón. No, no fa res. És que és bonic una altar. És una forma sexual. Hòstia, s'està mullant la pista. Va obrir los cascos y volver a...
Ja, s'està mullant tot. Jo he ficat el patinet a realitat. La meva moto... Ja, Abril, la teva moto no te la vas moure. Com que no? Perquè està aquí. Ah, vale. Mira com està escoltant. Anda, Gina. Quin accent. Ai, Gina, guapa. el duc de dir que ningú mogui les cadires. Mira les cadires. No, però és que clar, ha plogut. Sisplau. també, a mi també. La Iris, crec. Sí. Aquí la Iris. Ojo al medio.
il grilletto magari. Xavi, al paso. Arnau. Ora, si vede la miraglia. El de camisa. El de camisa. A la dreta. Camisa 4. Diu que estudia. Que va molt malament. I quant examen dijous? Dijous. Xavi, aguanta. Tres 0 o 2-0. Crec que m'està quedant. Guanyem nosaltres. Sí, perquè si més important diria 0 3 o 0 2. Exacte. Resaca. 2 o 3 o 0. Arnau, segundo, Arnau. 2 o 3 al mercat. 3-0. Guanya les nostres. Un al teu, un del teu, l'altre al meu, Quina massa de temperatures que avui tingues? 69. Abril. Jo li deia el telèfon. Ah, t'he demanat el DNI i t'he fet el telèfon. No sabia què havia de dir. Per això estàs escoltant el canvi de 39, dic, amb un mòbil, com em sentís? I llavors em diu la lletra i jo, com la lletra? Que no està tan dur del cine. Es nota, no? Ve, Xavi, ve. Un penalíssim, tio? I mira que s'ho t'ajuda a veure si l'amiga per poder parlar, perquè si són moltes... Però no donen senyals de vida. Què? Sí. Són molt dolents. Bona porter. El Jofre, el Baicons i ja no sé què més. No, fa 5 minuts. ¿Tu hermano no ve? Sí, tu hermano no ve. Escribiste te mara, porque me dice que tu hermano. ¿Qué está? ¿Fue no, mamá?
Si està estudiant-se la veu. No, castellà sobrada. No. Sí, si comencen ni així. Ja, jo al Frederic que estava preocupat per ti. Recordes el cotxe? Perquè jo no que està major, ¿vale? Perquè no em posat major i tal. I pues, en teoria avui a la nit hi havia un... Bueno, és una vez, però... I la nit he canviat del dia 7. I llavors he sigut el missatge que hi havia un dia de Ei, esto es de lo que dic jo. un giro del grup. És que no aniré al dia 7 o al dia 10. Una cosa també és una mica tonta. També és una mica tonta perquè si nosaltres una setmana no, però tenim una sèrie, un dia després no, l'altre. Ja. Perquè per mi que es pensen que la sèrie dura un dia. Vols dir que algú d'ells l'ha fet? No sé. Avui ja estava, I avui ja l'he generat. Diumenge al vespre. Bueno, i no Sí. ho poden canviar el mateix dia. Ja. Ja, per què ho han canviat? No entenc. Ja, No sé, ja. jo no estic, és modalitat així. Una cosa, jo estava pensant, a Malta hi haurà festa? A És Malta Villa Martini? hi haurà festa? No ho sé. Pues porta'm, no? Quan? Va. No, Villa Martini. Para. No, a mi em van liar ahir. Ahir estava patat i no vam poder entrar. Ah, tu no vas anar? Jo vaig anar a Casablanca amb ells també. Faltaves tu, Berta. Ho sento. I jo. Falta festa. Sí, però si ja et vaig dir el què. Si tu vas i l'altre també, jo no vinc. No, jo tampoc hauria anat. Anem avui. I altre. Perquè si no, Però si no es ratlla. no ratlla. No tinc que no vas venir, no de piradera perquè la veus negativa. Qui ratlla? No, però a veure, és veritat. Doncs no vagis amb ella. Sí, és el que dic. L'has d'ajudar. Però tu amb qui vas, el de Martini? Ah, vale. Bueno, avui diumenge dubto que hi hagi tanta gent com ahir, no? Bueno, de gent ja no arreu, eh? La gent no fa res. No, els diumenges també... Clar, jo no tinc temps, tio. Però llevar-me a l'hora ho he de fer. Ja vindré a dir. Tota la setmana m'anava aquí. En Jan està jugant? I em pensava que et feia l'estiu. Berta, a veure, quan tota la setmana em anava dient estic preocupat pel partit. Potser ja ha vingut un altre equip. O potser els ha fallat el porter a última hora, perquè tenen aquest. Ja. No, sí, perquè no, l'únic que em porta un jersei que es pot dir. Preocupar. Ja està. Bueno, li demana a Marta i piscina té casa una hora. Què has dit? Què? Ah, m'ha que m'ho dius? I això. No apuntem ni el dia dels cumpleaños. Ja som Vas 50. ficar noms aquí, ja està. Els volen entrar. No, el 10,6. Sí, aquesta m'ha cregut de 10,6. Has escoltat abans? Paula, repeteix el que m'has dit de Malta. Si hi ha festa. Sí. No sé si hi ha festa. Ah, em pensava que tu ho sabies. Jo crec que sí, no tot arreu hi ha festa i si no... Venc molt Si en no, plan, jo lloc la gent apuntada. Perquè ho veig molt tipus lloc de... camp. En plan, és... A mi m'estàs escrivint tot el rato, eh? No sé si estàs escrivint, però no pares. La de... És aquest? Estem posant nerviós.
FIFA ja... Però Orient hauria de ser... Ja, és això. Veus? Estan quiets, no, és veritat, estan quiets. No arriba. No arriba, vaja, pobre. Ha vist el seu moment. Ai, que se m'ha... No arriba pas. Sí, que és bo. A la Casa Blanca. A veure, l'altre és més fosc. Si jo a l'estiu estic com aquest. Sabeu un negre sense llum a mig de la carretera com fa perquè els cotxes parin? Sí, perquè és de dia. No, com ho fa? Porta un jersei. Perquè és de dia. I amb la gent rient. En veritat no era així, tu acabes d'inventar. No, quan Me'l me'l van dir. És bo. Heu rigut tots. No, no he rigut. Bueno, però us fa gràcia. De pas també la sala del peu. Jo pensa que anava a dir basté. Som-hi... Clar, va rient i va fent així. Ei. Som el Liviano plora. No la puja. Sí. Mira com banqueta. Quants en porta? 7 o 8. ¡Aguántame! Ai, potrebbe essere una mascotte. És que és el que no entenc, em dic que estem guanyant i encara es queixa. Hòstia, vaya allà. Els hi poso la meva, no? Ja no que li caic mal, eh? Sí, perquè l'han demanat 3 cops i els 3 cops se les respon com aquest sentit que també respon. I m'ha ficat, ja està. Clar, que jo estic al principi. Em diu aquest 37 són edicions. Bueno, aquí hi ha fideus o dia? Crèdit. ¡Esta jeta! Que no hi ha la gent. Iris.
no pares d'ells, no? Hauries d'estudiar. No, no, perquè el diumenge ja he acabat l'estiu d'avui. Jo m'estic organitzant i per això estic tranquil. Anem o no? Sí, tanquen a les 12. No vaig ja perquè havia per res. Però anem o no? Que si no sempre em presento a casa meva mare i m'estic vestint corrents que marxo. Ahir quan et vaig trucar vaig dir estava estudiant en teoria i ma mare Ja, perquè sempre estudiava. coses tan ràpides, això. Sí, sí, a les 8. Bueno, no, que llavors no entrem. I llavors ja no vols sopar. Potser vas bé? Sí, tu has dit. El problema és que em fico jo. Els pantalons amb un jersei. Però aquí estan dient que En plan, I que no m'ho guanya. sí, les notes de la seva no aniran tan bé com es pensa. Perquè no serà alta, però potser no és el que li toca. Potser la seva lluita no els anirà tan bé com els va la primera. Però que sí, perquè jo primer vaig ser un compte de Madrid. No dius per mi, no? Bueno, estic malament, que vols dir que sí. Però clar, llavors que no els veiem. Molt. Sí que m'he trobat amb ell. Sí que ja saps que feu l'alternativa. I a punts era un parc de més. No, no,